gràcies. Raül Sánchez, Esquerra Republicana. Doncs bé, què volem des d'Esquerra? Ni més ni menys que construir un model de ciutat republicana. I què significa això? Significa que cal potenciar les polítiques on prioritzen les llibertats dels ciutadans, el bé comú i la participació de la gent en els serveis públics, amb compromís, amb honestedat, amb convivència i respecte a les persones, la corresponsabilització de la presa de decisions i la implicació en la vida local. On puguen conviure jóvens i majors, un Algemesí més net i sostenible, on el creixement urbanístic no siga la màxima aspiració de l'Ajuntament, un poble on els vianants puguen passejar, els cotxes aparcar i els comerços exercir la seva activitat econòmica sense problemes. Algemesí ha d'escoltar els seus conciutadans i saber gestionar els seus recursos per a projectar i executar polítiques públiques que permeten encarar l'Algemesí del segle XXI. Ara és el moment de parlar de present, però també del futur que els homes i dones d'Esquerra Republicana volem per a la nostra ciutat. És l'hora del relleu, de noves idees, de noves formes i reptes que hem de ser capaços d'afrontar amb totes les eines disponibles per tal que la nostra ciutat siga un referent comarcal i nacional. És hora que Algemesí es moga i que els algemesinencs i les algemesinenques recuperen l'autoestima i l'orgull de pertànyer a aquesta ciutat. Una ciutat amb projectes, una ciutat amb ambició, una ciutat on tradició i modernitat, joventut i experiència han de conviure i on tothom troba el seu espai. En definitiva, des d'Esquerra ens proposem, i jo personalment em compromet, a fer d'Algemesí un poble socialment més just, culturalment més ferm i nacionalment més valent. Moltes gràcies. Pere Blanco, d'Esquerra Unida. Esquerra Unida els Verds, com a conclusió d'aquest programa, que com ja dèiem al començament, hauria sigut probablement més interessant en un altre format per poder contestar coses que així s'han dit i que s'han quedat sense contestació, volem començar agraint a tot el públic que ens ha escoltat la seva atenció i la seva paciència. Hem intentat acostar-los les nostres propostes més importants, però volem dir-los que el programa el farem arribar a tots vostès perquè puguen comprovar que no és el més important el número de propostes que se fa, sinó el contingut d'aquestes. Esquerra Unida als Verds entenem la política com una opció que ha de lligar totes les vessants i no com parcel·les de poder independents. Volem recordar-los que el dimecres 23 tindrem el nostre míting final al Jaume I i comptarem amb la presència de Joan Ribó, el nostre portaveu a les Corts, a les 8:30. Des de la nostra candidatura, que sempre ha sigut paritària i que considerem equilibrada, tant en edats com en professions, els oferim continuar treballant amb la honestedat i la transparència que sempre ens han caracteritzat per aconseguir un Algemesí per viure amb plenitud, un espai habitable, obert, plural, participatiu i solidari. Esquerra Unida als Verds vol, si vostès ho volen, continuant aportant la nostra col·laboració en aquest sentit. Per això volem demanar-los el seu vot, perquè podem ser la força que duga noves idees i noves formes de treballar a aquest Ajuntament. Si vols polítiques d'esquerra i progressistes a l'Ajuntament, vota Esquerra Unida els Verds. La teva veu, el nostre compromís. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pere. Pel bloc, Pere Martínez. Molt bé. La llista del bloc està tota feta de valencians i de fills d'Algemesí. En els pobles, a les persones se'ls coneix per fets i als partits polítics perquè han demostrat fent política. Els fets són els que queden i les paraules se'n van com el fum. El bloc és l'únic partit que defèn de veritat els interessos dels valencians i l'únic partit realment nacionalistes. Ni som la cultureta ni la quadrilla de catalanistes que s'empenyen en algun sentit. No depenem de ningú, ni depenem de Madrid ni tampoc de Barcelona. Som independents per a fer polítiques i sols ens deguem als valencians i als algemesinencs. Tenim un programa de govern ple de projectes, moltes ganes de treballar, joventut, experiència i il·lusió per donar eixe impuls que tant necessita Algemesí. Amb el bloc, Algemesí serà un referent. Tenim i teniu moltes raons per votar al bloc. Si el proper dia 27 de maig decideixen votar el bloc, estiguen contents i tranquils perquè votaran el millor. Si ho fan i voten al bloc, faran i farem el millor Algemesí. Moltes gràcies.